La Mari em va ensenyar una cosa tan essencial. És el gran valor de l'amistat entre els humans. Amb la seva carta em va demanar estar present en el moment més important. Tantes coses hem compartit, capvespres, sopars, tertúlies i amics, cançons, rondalles i mantes a les nits, mentre ens picaven els mosquits.